El Partit Popular d'Eivissa acusa l'actual equip de govern insular d'inoperància. En concret, critiquen que els 122 milions d'euros pressupostats el 2016 només es gastassin el 50%. També que dels 38 milions que havien d'arribar d'altres administracions només rebessin el 20%. Una situació que asseguren continua en guany, ja que de moment només s'haurien rebut 2 milions dels 34 previstos al capítol de transferències. Els populars eivissencs proposaran un pla de revisió en els processos de transferències de capital. Jo fins ara tenia la idea de que l'Esquerra gastava molt i gastava malament, però és que aquests ni saben el que es gasten. Aquests no saben ni gastar. Tenim creixement econòmic, demanem esforç als ciutadans via impostos, perquè això sí, molts d'impostos i sablassos d'impostos en sabem fer. Però és que després demostren incapacitat de despesa.